Estem a Fisio BCN. I què és Fisio BCN? Doncs és un centre que es confessa exclusiu i únic pels tractaments de la fisioteràpia i l'osteopatia. Bé, podríem dir moltes coses, perquè acabem de donar la volta i aquí ho veiem tot supermodern, superple de màquines fantàstiques, que jo diria futuristes, però aquí tenim el Jaume Bertran, el Jordi Bertran, que ens ho explicarà molt millor del que ho puc explicar-ho jo, que en aquest tema soc, evidentment, un desconeixedor total. Com estàs, Jordi? Encantat de tenir-vos aquí. Bé, he vist ja els aparells, m'he quedat molt al·lucinat i, evidentment, ja sabia que aquí vinga un centre que combina el que és la fisioteràpia tradicional, la de les manetes, de tota la vida, amb l'alta tecnologia. Crec que aquest és el secret del centre. Aquest és el secret del centre, com molt bé tu dius. Som una clínica de fisioteràpia, d'osteopatia. Una clínica? Un centre, una clínica, sí. Sí, dic, aquesta paraula clínica també sembla que hi ha... Un centre de fisioteràpia, on nosaltres oferim un nou concepte que es diu el Physiotechnology, que combina la fisioteràpia més tradicional i convencional amb aquests dispositius d'última generació, tecnològics, que són els que ara veurem. Que són els que ara veurem i que són les últimes eines en rehabilitació de patologies i de lesions. I tot això integrat en un únic espai com és Fisio BCN. Molt bé. Aquí veig que d'entrada, què és això, el despatx? Aquí tenim un despatx de visites. Un despatx tradicional. Correcte. Bueno, però anem a veure com està muntat tot. Va, sí. Aquí és on rebem els pacients, on fem la primera visita, la primera avaluació, i a partir d'aquí... Vosaltres tireu aquí la camilla, a més, suposo. Fem una petita entrevista amb ells, on ens expliquen una mica la seva problemàtica i després passem a valorar els diferents tests que fem per veure quins són els objectius que ens hem de plantejar. Que els hi convenen. Exactament, i quines eines hem de fer servir per arribar a aquests objectius. I llavors, quan ja surten d'aquí, immediatament ja els dirigiu cap a les sales de màquines. Exactament, un cop ja tenim clar quins són els objectius i quina és la feina que hem de fer, passem a l'acció i a començar amb aquest tractament, un pla terapèutic integral, on el fisioterapeuta, l'osteòpata i tota aquesta tecnologia prenen un relleu especial per tal d'arribar a la recuperació funcional, que és el que ens interessa. Aquí us ve gent amb problemes molt complexes? Aquí ens ve gent amb problemes molt complexes, gent que ha passat per moltes disciplines i per moltes teràpies sense ser cap d'elles resolutiva i es posen en mans nostres amb aquest afany d'arribar a una resolució de la seva problemàtica i evitar recidives i recaigudes a la llarga, que és el que més angoixa a la gent. El fet d'utilitzar tots aquests aparells d'última tecnologia fa que els processos es puguin no solament millorar, sinó potser també aprimar en el concepte de temps? Exactament. El que busquem nosaltres, a part de la qualitat i de l'eficàcia en el tractament, és escurçar els terminis de recuperació, optimitzar les sessions de tractament per tal que arribem a l'objectiu el més ràpid possible i amb una seguretat en la recuperació. Molt bé, doncs comencem a veure aquests aparells. Som-hi, doncs. Bé, pel que dius, aquí tenim el bo i millor de la tecnologia. Exactament. De la fisiotecnologia. De la fisiotecnologia, exacte. Aquí tenim diversos dispositius d'última generació, tots encaminats a treballar en rehabilitació i en la recuperació de les lesions, i els tenim distribuïts de manera que podem treballar diferents segments corporals amb diferents objectius. A veure, per quin comencem? Doncs podem començar per aquest mateix d'aquí, que és l'IMUF. L'IMUF és un... IMOF, es diu? IMUF, sí. IMUF. Exactament. I-M-O-F-E. Exactament. L'IMUF és un dispositiu que ens permet assolir molts objectius, entre ells principalment és la propiocepció, que és el reequilibrament del cos i de la postura. Reequilibrament, exacte. El que fem és valorar quins dèficits a nivell postural i a nivell funcional té aquest pacient i amb aquestes màquines intentar reequilibrar i tornar a ajustar el cos a la mesura perfecta. També ens permet potenciar musculatura mentre treballem aquest aspecte del reequilibrament. I això com es fa? Doncs mira, podem fer una prova. Sí, estaria bé. En aquest cas puc pujar jo mateix, si voleu. Sí, perfecte. Per exemple, podríem fer un treball encaminat a l'esquena, en el que la màquina ens marca la posició en la que hem de col·locar els peus, en aquest cas a la part posterior de la plataforma, i les mans anirien en equilibri, mentre que la màquina em demana que faci una flexió dels genolls mantenint l'esquena ben erguida i una extensió. Tot això mentre m'estan provocant un moviment en 3 eixos diferents que m'obliguen a mantenir la postura correcta tota l'estona.
Aquesta seria un exemple d'un treball de reequilibrament, en aquest cas, de tot el cos en general. És una màquina que té tota una sèrie de protocols i de programes, uns ja fixats per la pròpia màquina i altres que podem programar nosaltres, on podem variar tota la mena d'exercicis intentant buscar l'elastificació, la potenciació, el reequilibrament de qualsevol part i segment del cos. Exactament. Fantàstic. A veure, una altra. Aquesta, per exemple. Alter G. L'Alter G. Aquesta és una de les que més m'agraden a mi. Sí. Això és posar a disposició del públic la tecnologia que fan servir els esportistes d'èlit per recuperar-se. Això és una cinta de caminar i de córrer, antigravitatòria. Antigravitatòria. Exactament. Ens permet... Això vol dir que és com si estiguessis a dins d'un d'aquests satèl·lits. Exactament, com si estiguéssim flotant a l'espai, no? Ens permet reduir el pes, en aquest cas del pacient, fins a baixar, fins que ens quedem a un 20% del pes total del seu cos, no? Amb el que patologies d'extremitat inferior, de genolls, de turmells, gent amb problemes de mobilitat, gent que surten d'intervencions quirúrgiques i tenen que recuperar la marxa, ens permet fer-ho sense cap mena de càrrega ni de desgast de la zona lesionada i amb una comoditat i a sobre amb el zero risc de caure, ja que vas cinxat completament dins d'aquesta càpsula que s'infla. I un cop que tenim fet el calibrat ja podem començar a disminuir el pes, en el seu cas un 50%, i començar a caminar per la cinta. Ja comença a caminar. Ara començarem, exactament. Ara en breus segons acabarà aquest test, ja la tenim acabat, i a partir d'aquí és tan senzill com disminuir el percentatge de pes fins al 50%, i començar a caminar per la cinta. Et pots agafar, si vols, aquí. La sensació que té el pacient en aquest cas és molta lleugeresa. Ara hem reduït a la meitat del seu pes, no? Amb el que la sensació de lleugeresa i d'ingravidesa és molt agradable i ens permet realitzar, en aquest cas, diferents exercicis amb el pacient, d'aixecar les cames, flexionar genolls, recuperar mobilitat, que en aquest cas el pacient té disminuïda, d'una manera controlada, sense risc de caure i sense cap mena d'estrès de la zona lesionada. Bé, l'Ester estava estupenda abans de ficar-se aquí dins, és a dir, no és exactament una clienta que realment ho necessita, però com et trobes aquí? La sensació és totalment com si caminés per l'espai. Et sents un astronauta? Es podria dir. La sensació, si més no, és aquesta. Fantàstic, veritablement és fantàstic, Sí, la veritat és una de les màquines que a mi més m'agraden i actualment amb el nivell d'esportistes que tenim, amb els corredors sobretot populars, amb aquest boom que hi ha de les curses, també hi ha hagut paral·lelament un increment de les lesions derivades de la pràctica esportiva. I aquesta és una de les màquines que els esportistes corredors més es beneficien, ja que ens permet mantenir el nivell cardiovascular i aeròbic mentre s'està en el procés de recuperació. Llavors això, de cara als corredors, de mantenir les seves fites, és importantíssim. Bé, he llegit, per cert, que esteu preparant un esportista cec. Sí, és veritat. Sí. Té de presentar una cursa, etc. Sí, tenim la sort de comptar entre els nostres col·laboradors i pacients amb el John Santacana, que és un esquiador paralímpic. De fet, és l'esquiador paralímpic amb millor palmarès de l'Estat. Ha passat per diversos Jocs Paralímpics d'hivern i confia en nosaltres per fer la prevenció i el tractament de les lesions que van sorgint de la pràctica de l'esport d'èlit. Actualment, ara a principis d'aquest any 2016, comença la Copa del Món, amb el que estem duent a terme un treball de preparació i d'optimització del seu sistema musculoesquelètic de cara a rendir al màxim en les curses que li venen per davant. Bé, aquí tenim 3 aparells que es diuen Tergomet 700. Sí, exactament, és la teràpia Tergomet. La teràpia Tergomet és una tecnologia alemana que ens permet treballar tota la musculatura del raquis, tota la musculatura de la columna vertebral en diferents segments, en cada segment una màquina. Un segon, quina aquesta cadira? Exactament, aquesta seria per treballar el segment lumbar i ens permetria, en totes les patologies en què hi ha tant dolor crònic com dolor subagut de l'esquena, una patologia que avui en dia ha estat tan extesa en la nostra població, el dolor crònic d'esquena, ens permet reforçar la musculatura i en aquest cas, mantenint la tonificació de la musculatura, reduir el dolor o fer-lo desaparèixer inclús. Pot passar vostè mateix si la vol provar. Deixa'm veure com s'asseu aquí. Exactament, ens posem còmodes, arrepengem els peus
en el reposapeus En que el tenim aquí reposapeus. i fixaríem el que és l'alçada una mica per sota dels genolls per tal que no hi hagi moviment més que el que ens interessa fer, que en aquest cas és la zona lumbar. I un cop tenim aquí col·locat el pacient, li demanaríem que des de la flexió del seu tronc anés cap enrere buscant l'activació de tota la musculatura lumbar. Exacte. Correcte. La màquina ens marca els temps de contracció i de relaxació i el recorregut que hem de fer. I després hi ha unes fases de descans, de manera que activem la musculatura que ens interessa en aquest cas, que és el segment lumbar, d'una manera controlada, d'una manera fiable, amb zero risc de perjudicar la musculatura, sinó tot el contrari, d'estimular-la, beneficiar-la i enfortir-la. I així ho faríem amb les diferents màquines que hi ha per cada segment, lumbar, el dorsal i la zona cervical. Dorsal? Lumbar, dorsal i la zona cervical. Tota la columna de dalt a baix. Les tres màquines aparentment són iguals, però no són iguals. No són idèntiques, exacte. Cada una té una particularitat i és que ens permeten treballar el segment corporal que volem. Aïllar la resta de la musculatura i fer un treball específic. Bé, què més tenim? Doncs podem passar a veure el girotònic o el fisium. Girotònic és una teràpia que ens permet, sobretot a nivell musculoesquelètic, guanyar elasticitat i potenciar aquesta musculatura des d'una vessant holística. Són moviments pendulars, moviments circulars, que són molt reproduïbles en la vida diària i ens permeten treballar tots els segments corporals que nosaltres tenim dèficit per optimitzar-los i igualar-los entre tots ells. Però aquí es treballa amb terapeuta. Aquí sempre estàs, en totes les màquines estàs supervisat sempre per un terapeuta, però en aquesta és especialment necessari, ja que l'execució és molt més difícil i en tot moment se't va rectificant la posició per tal que sigui la més correcta per dur a terme l'exercici. Això suposo que és un box de tractament. Tal qual, això és un box de tractament, exactament, on fem totes les teràpies manual que complementen la teràpia tecnològica i en aquest cas aquí, en aquest espai, és on amb el pacient i el fisioterapeuta treballem de manera manual. He vist que en teniu diversos de box. Hi ha 8 en total, tots equipats perquè tant el pacient com el fisioterapeuta treballin i rebin el tractament d'una manera confortable. Això, més que una màquina, sembla un pop. Sí, ho recorda, la veritat és que recorda els tentacles, oi, del pop, els diferents braços que tenim per col·locar els capçals. Aquesta és una de les joies de la corona, per dir-ho d'alguna manera. La teràpia Fisium, la teràpia Fisium Multitherapy, ens permet treballar la musculatura i les fàscies més profundes del cos, o allà on amb les mans no hi podem arribar. Per tant, ens garantitza que arribem a tots els racons de la musculatura que volem treballar. És una teràpia molt agradable, el pacient té una sensació de confort i una mobilitat dels teixits que és molt, molt, molt agradable i és un complement ideal a la resta de maquinàries que tenim. El sistema muscular més congestionat, les contractures musculars es beneficien molt d'aquesta teràpia. Molt bé. Bueno, jo amb tot això que hem vist ja, escolta, hem fet un complet total, oi? La veritat és que sí, us hem ensenyat tota la tecnologia que tenim, totes les nostres instal·lacions i on oferim els nostres tractaments i intentem que el tractament sigui personalitzat, sigui totalment individualitzat per tal d'aconseguir les fites que ens marquem amb cada pacient. I dèieu que aquest és un centre que reuneix coses que a Barcelona, aparells, màquines, tecnologia, podem trobar, però molt separada i en canvi aquí les trobem totes juntes. Això és la particularitat nostra, que tenim en un únic espai tota la tecnologia que pots trobar en diferents llocs, amb el que et permet accedir a ella en un únic espai i a la vegada combinar totes les teràpies per un resultat molt més eficaç i de molta més qualitat.